El fet de que jo sigui avui en dia fotògraf parteix del fet de que era un nen nostàlgic. Canviar de col·le, canviar de barri, canviar de casa, canviar de famílies inclús. I paral·lelament a això, la meva mare sempre anava amb una camereta. I deia, ostres, m'agradaria a mi poder tenir una càmera aquesta, i sempre que podia li agafava. I clar, quan la rebia era com, uau, aquest moment queda per sempre més. Jo vull congelar tots els moments possibles per després tenir-los per mi. I aquí va haver un moment màgic, amb unes fires de Sant Narcís a Girona, i allà, penjada, hi havia una càmera d'aquestes de cric, cric, cric. I vaig dir, doncs la càmera aquesta. I allò em va canviar la vida. Un cop ja a l'institut era el pesat de les fotos. Però el bo és que avui en dia tinc un reportatge que és un tresor ara considerat al si de la colla. I el gran canvi va venir a la mili. Recordo que la meva mare em va donar 25.000 pessetes per passar tota la mili. I només d'arribar em vaig gastar 20.000 amb una càmera de fotos. Sí, és la meva. I vaig començar amb el cursor Planeta Agostini. I va ser just acabar aquest curset que un dia em vaig trobar amb una excompanya de l'institut i allò parlant, ostres, què fas? Diu, mira, jo sóc fotògrafa de premsa. Ostres, és el meu somni. I diu, bueno, doncs passa pel diari i porta fotos i vinga, jo cap al diari que me'n vaig tranquil·lament, arribo allà i bueno, el que sempre dic, la màgia, jo crec molt en la màgia, i em van dir, tu, mira, et donem una oportunitat. I, hòstia, vaig sortir plorant. No m'ho crec. O sigui, de cop i volta tinc la possibilitat de fer el meu somni realitat.